La vaca Connie. L'estranya petjada. Era un matí esplèndid i el sol brillava al cel. En Patx va pensar que era un dia perfecte per sortir a jugar al bosc i va anar a buscar la Connie. Connie, que hi ets? La Connie va sortir de la seva caseta molt contenta i va anar amb en Patx cap als prats verds i frescos. I mentre unes papallones voletejaven alegrement, en Patx i la Connie es van posar a jugar a pilota. Preparada? En Patx i la Connie s'ho passaven la mar de bé, però de sobte la Connie va xutar tan fort la pilota que va anar a parar sobre el pobre Punxes. Ai, no sé com m'ho faig, que sempre acabo cap per avall. Patx, què et sembla si anem a passejar pel bosc? Som-hi! Sí, em ve molt de gust. Anant cap al bosc, la Connie i en Patx es van trobar la cabra Belinda. Hola, parella, què feu avui? Doncs teníem pensat anar a jugar al bosc, el que passa és que encara no hem decidit a quin joc volem jugar. Si voleu, us puc ensenyar un joc nou, estic segura que us agradarà molt. Ai, com és aquest joc? Ha aparegut un rastre molt estrany al bosc, és una mena de solc que hi ha a terra, l'haureu d'investigar i descobrir qui l'ha fet i de quina manera. Un rastre estrany al bosc? Que emocionant, haurem de jugar a fer de detectius. En Patx i a mi ens encanta investigar coses i segur que ens ho passem molt bé. Adéu, Belinda! Adéu! Els dos amics es van posar a buscar de seguida aquell rastre estrany que els havia dit la Belinda. Van córrer amunt i avall del bosc buscant per tot arreu un solc a terra. Aleshores, de cop i volta, la Connie el va veure. Mira, és el solc que ens ha dit la Belinda. Doncs vinga, seguim-lo. Així segur que descobrirem qui l'ha deixat. Hola, Connie, hola, Patx. Com és que heu vingut al formiguer? Hola, Tom, en Patx i jo seguim un rastre molt estrany. És un solc que hi ha a terra i que ens ha portat fins aquí. Que l'heu deixat les formigues? Un solc a terra? No, nosaltres no hem sigut. Les formigues no els deixem, aquests rastres. Esclar, perquè les formigues són massa petites. Au, anem, hem de buscar un animal molt més gros. Que tingueu sort. Espero que trobeu l'animal que busqueu. Llavors, tot d'un plegat, Esclar, mira la gallina Rebeca. Va deixant un rastre de petjades a terra. la Connie tenia raó. Tot caminant, la Rebeca anava deixant petjades a la terra flonja. La Connie i en Patx es van mirar les petjades amb molta atenció. Ostres, les petjades de la Rebeca no s'hi assemblen gens al rastre que seguim. Quina llàstima. La Connie tenia raó. Els dos rastres eren molt diferents. Ostres, quin greu, així la Rebeca tampoc és l'animal que busquem. La Connie va pensar que aquell joc era molt difícil. Però llavors va passar l'Anna Gadonna, que també deixava un rastre de petjades a terra. No, tampoc l'ha deixat la dona. Els dos rastres són molt diferents. Que estrany, qui el deu haver fet, aquest solc tan llarg a terra? Doncs no en tinc ni idea. Potser que anem a una altra banda, a veure si trobem una pista. A prop d'allà hi havia un tronc sec on vivien una colla d'insectes molt simpàtics i la Connie i en Patx hi van tornar a veure el rastre. Vinga, som-hi! Que divertit que és seguir-lo. Els dos amics van seguir aquell rastre tan estrany en totes dues direccions per veure on portaven. Però no se'ls acudia qui el podia haver deixat. Ostres, no ho entenc. Quin animal hi ha que deixa un rastre com aquest? Llavors va passar volant el seu amic Pinto. Mira, en Pinto, què et sembla si hi anem a
parlar. Segur que ens ajuda a descobrir qui ha deixat aquest rastre tan estrany. Hola, Pinto. Mirem de saber qui ha deixat aquest solc tan llarg a terra que travessa tot el bosc. Saps què ha sigut? Em sap greu, però no en tinc ni idea. Però hi heu anat a mirar vora el llac? Esclar, tens raó, no se'ns havia acudit. Creus que al llac hi trobarem l'animal que ha deixat el rastre? Suposo que, com que al llac hi viuen tants animals, pot ser que un d'ells sigui el que busqueu. Gràcies per l'ajuda. Estic segura que aviat resoldrem aquest misteri. Després de deixar en Pinto, la Connie i en Patch van anar cap al llac. Pel camí van veure uns insectes que jugaven i una formiga que treballava. I al mig del llac van veure la granota John dormint sobre una fulla de nenúfar. Hola, John. Al bosc hi ha un rastre molt i molt estrany. Que l'has deixat tu? No, avui he reposat tot el dia i no m'he mogut d'aquesta fulla de nenúfar. I no saps pas qui el pot haver fet. No ho sé, haureu de continuar investigant. Ara me n'he d'anar. Adeu i que tingueu sort. I quan se'n va anar, en John va deixar petjades a Mira, terra. Connie, en John no ha sigut. Les seves petjades no s'assemblen gens al rastre que seguim. Tenen la forma dels seus peus, o sigui que no és ell. En Patch i la Connie estaven una mica tristos. Ja es pensaven que no descobririen mai qui havia deixat aquell rastre tan estrany. Però de cop i volta van sentir un soroll. Mira, mira, aquell arbust es belluga. Taran! Visca! És en Wally amb un monocicle. Ets tu el que ha deixat aquest rastre per tot el bosc? Sí, és una nova afició que tinc. Què us sembla? I tens molta traça i sembla divertit. La Connie i en Patch també van pujar un monocicle i tots tres amics s'ho van passar la mar de bé. Aquell vespre, quan se'n va anar a dormir, la Connie va pensar que de vegades costa molt trobar el que busques. Però si no et dones per vençut, al final ho trobes. Bona nit, Connie.